Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no ho vols saber. Y tienen que aprenderse el propio. Amb Xavi Cazorla, Ernest Codina, Joel Díaz i Candela Figueres. Molt bona tarda a tothom, són les 6 i 7 minuts i això és l'APM, un programa que t'explica tot el que no caldria saber quan no ho vols saber. Què dice usted? Moltes coses, masses. I per tancar aquesta setmana ens acompanyen l'Enric Vidal i en Lluís Armengol a la realització tècnica. Sí, senyor. Grandes. Bravo. Dues persones que, tal i com han fet Aragonès i Sánchez, també s'han trucat aquest matí i també han parlat durant 40 minuts per dir-se coses tan profundes com aquesta. Mi corazón palpita como una patata frita. Pues oye, alucinaries, Hernes. Alucinaries. Amb què? Amb la conversa? No, con la de veces que cuando llamo a un presidente de comunidad autónoma o autónomo, al descolgar el teléfono, cuando oyen mi voz, se quedan anonadados y dicen... Claro. Mi corazón palpita como una patata frita o frite. Me pasa... Així va el país. Así de veces me pasa. Segur que t'ho diuen. Per cert, com ha anat la conversa amb Pere Aragonès, amb el president de la Generalitat? Pues ha ido bien. Ha sido un diálogo fluido, fluida y fluide. I fluide, sí. Això ho he llegit, susurritos, i ja em diràs de què heu parlat durant 40 minuts, perquè passa moltes vegades una cosa, que és que quan parles tanta estona per telèfon, després, quan quedes, quan quedeu a la taula de negociació, ja no tindreu res a dir-vos. No, hombre, eso en mi caso no pasará, Joel. No pasará porque yo siempre llevo conmigo... No me llames Joel porque me vienen ganas de... ¿Qué pone en tu partida de nacimiento? Joel, pues eso es lo que estoy diciendo. Va, tira. En cualquier caso o casa, siempre llevo conmigo una libreta con frases de recurso, como por ejemplo, este tiempo está loco, ¿eh? Y ahí añado, Cataluña, ¿no? Para darle un poco de personalización al tema. ¿Venís mucho por esta mesa de negociación o qué? ¿Hacéis algo este veraniqui? ¿Qué vais a hacer? Son una mica conversas banales. Sí, bueno, las de ascensor. Pero son para romper el hielo. ¿Algún paraje idílico de vuestra autonomía, como Creixell o Cadaqués, por ejemplo, vais a ir a veranear? Cadaqués, la Creixell, que deu ser Creixell. Creixell. Creixell, ¿no? Yo no lo voy a pillar. Pues con este tema ya se nos van 10 minutitos de reunión y ya quieras o no rompes el hielo, ¿verdad? Sí, segur que sí, Pedro. Però escolta'm, és que heu parlat durant 40 minuts, és moltíssim, això. Sí, però tiene trampa, porque ocupa de los primeros 28 minutos haciéndole la típica broma aragonés de que estaba hablando con una centralita. Se lo ha creído. Bueno, yo le empezaba, si desea hablar con el presidente más guapo de la democracia, diga Pedro... El guapo. Y el Pedro, sé que eres tú y yo, perdone, pero no le he entendido. Bueno, así lo he tenido 5 minutos. Bueno, luego hemos estado 10 minutos más en los que yo le he hecho la broma de que no me sonaba ningún Pere Aragonés, presidente, que le tenía que buscar en la base de datos y sabía el número de extensión y buenísima tal. Buenísima broma, buenísima. Hablar. Lo que es hablar, hemos hablado 2 minutos, exactamente. Sí que está fluida, sí, realmente, Pedro, la conversa. Sí. Y no acaban ni 2 minuts, ni 40 segons, ni 30. Espera un moment, que ara entra el que faltava, Bonaventura de Requesens, com a representant del govern de Catalunya. Com ho veus? Com ho has vist, això? Jo ho veig que... Ara ja és representant del govern de Catalunya. Es veu que sí. És el que més s'hi acosta. Representant del govern de l'exili, vale? Això de Junts per Catalunya és realment una loteria. Vull dir, qualsevol dia pot tocar tu. I et dic una cosa, en 10 segons de conversa n'hi hauria hagut prou amb el Pedro Sánchez per dir-li què? Espanyistan en roba, llibertat, presos polítics i exiliats, visca na Laura, sempre s'ha de colar. Indults, no, volem amnistia. Nyordo. I llavors agafes el telèfon i li penges. T'ha sobrat 2 segons i tot. Bonaventura, president. Almenys a Pere Aragonès li han agafat el telèfon, que a Quim Torra no li van agafar en el seu moment. Quins collons, eh? Quins collons. Número 1051, que són les activitats totalment prescindibles de Festa Major que ja s'estan programant a corre-cuita ara que sabem que el Procicat ha donat permís perquè tornin les festes majors a Catalunya. Tengo una alegría tan grande que no puedo ni hablar. A mi m'ha passat una mica el mateix, eh? Sí? Efectivament, les comissions de Festa Major de tots els pobles de Catalunya avui van de cul, van de bòlit, tancant ràpidament els seus programes de Festa Major. Home, tu diràs. Home, efectivament, dia de moltíssimes trucades entrants, doncs, a les oficines de l'Orquestra Meravella, de tots els grups de Rigui i Escà de Catalunya, que són uns 8.950, tots els grups de Veneres, els Pescadors de l'Escala... Joel, però ja s'ho mereixen, que em porten molt de temps a dues veles. Nen, m'has tocat la patata, Joel. La patata o la patatona? La patatoneta. Perquè ha parlat de l'Orquestra Meravella, de l'Orquestra
internacional com de la Meravella. Com que internacional? Ah, sí? Sí, internacional. Toquen... No, internacional de Catalunya. No, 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 se diuen així perquè fan... Es diuen així? Que toquen també l'estranger. Ah, toca... Ah, són molt potents. Són molt potents. Toca Andorra. A vegades toquen Andorra. Són com el Julio Iglesias. Són com el Julio Iglesias. I no m'estranya perquè treballen tan bé. Sí, treballen... No ho sé. No, això és veritat, tieta. Són molt bones. Treballen molt bé. Què és la seva representant, tieta? No, però és que jo no me perdo ni un concert. Pensa que vaig tots els pobles, vaig seguint, vaig seguint. Sóc una fanta. I lo guapos que van, tieta. I tant els... Això, o sigui, van tan arreglats, tant els músics com el cantant i la cantant, amb aquells vestits de lluentons, de lentejuelas, aquelles americanes... A més, no sé si us heu fixat, però van canviant el vestuari segons el que toquen. Sí, que toquen una cosa així més tropical, se posen aquell culleret com de cotilló. Saps que, que toquen un passo doble, doncs es posen d'una altra manera. Se posen més una mica més així de cuiro. De cuiro per passo doble. En definitiva, que és l'orquestra més glamurosa i que porten una festa verge santa. Sí. Visca la Meravella! Visca la festa amb l'orquestra Meravella. Visca! Epa, vinga! Benvinguts a Bojos pel Ball, sortirà la Mari Pau, Huguet. Un, dos, un, dos, tieta, sisplau. Un, dos, tres. Ballem, tieta, va. Distància de seguretat, sisplau, que s'està costant molt. Ai, que m'has trepitjat, Joel, que m'has trepitjat. Bueno, és que vostè s'arramba molt, arramba molt. El ball de festa major deu ser l'únic moment de la vida d'amortitzar aquella mica de curs de balls de saló dels divendres a la nit al centre cívic, al centre cultural. Es nota els que han fet curs. Els que han fet curset, dius, aquests fan curset. No, es nota els fills, perquè els meus pares feien un i, escolta, una hora a la porta esperant, com un capullo, esperant que s'acabés, perquè no tenien res a fer. Tu abans, Candelas, i que em volies fer un de curset de balls de saló, has dit abans allà a la redacció? Sí, però que m'he trobat parella. Busco parella per fer balls de saló. No sé, puja la música. No me digueu que no us hi trobeu allà, Cachete con cachete. Sí. Pechito con pechito. Ombligo con ombligo. Vinga, mitja volta. Candela, per què no t'hi apuntes amb la tieta? Bueno, perquè és que si em trepitja em quedo sense peu. Això és veritat. Però... és com si t'atropella un tractor. No es pot aguantar. Però... jo no puc parar de ballar. No, ja ho veig, però jo m'hi trobaria més amb un paquito el xocolatero, que amb això, tieta, que fa més de tancar el concert. No sé què és, però saps com acabo jo després del ball de festa major? Com? Amb els cuanetes encetats a tant ballar. Pensa que si ara un tango, que si ara una sambeta, que si ara un foxtrot. Vull dir, foxtrot. No sé ni què és un foxtrot, però segur que a vostè se li posarien els malucs a Cuenca de ballar un foxtrot. Hauríem de posar un de titani, tieta. Com a mínim, és veritat. Pues, mira, nen, te tinc que dir una cosa. Què? Que és que jo, me posin el que me posin, jo t'ho ballo. Ah, sí? A veure si és veritat, va. El tango en l'Argentina, la samba... Ah, doncs mira. Ai, quina alegria. Hola, tieta! Tieta, està suant. Va, sisplau, pari ja, perquè és que... Si algú posa la ràdio ara, igual es pensa que... Si quedava algú... Mare de Déu. Així ben suada, nen. Sí, fa una angunieta. Ara, crec que hem fet prou publicitat de l'Orquestra Meravella. No paguen aquesta gent. Alegria que és festa major. És veritat. Bueno, si volen pagar, doncs que paguin, A mi hi ha una cosa de les festes majors que sempre m'ha cridat moltíssim l'atenció, que és tota aquella gent que durant l'any tu no els veus mai pel poble, i llavors només apareixen borratxíssims per la festa major, especialment quan hi ha menjar i beure gratis, llavors no els apareixen. I tant. Que dius, hòstia, aquest tio viu aquí? Sí, de tota la vida. No l'havies vist mai. Bueno, a veure, també te diré que no passa res a la festa major per agafar 10 o 15 gots de xocolata. 10 o 15? A la xocolatada popular. Déu-n'hi-do, tu. O que dius, vas a les habaneres. Jo hi vaig amb la garrafa, a les habaneres. Per què? Amb la garrafa? Vaig amb garrafa. Perquè li tira. No, és gratis el ron. La tieta és com l'aigua, no? Una garrafa de 5 litros d'aigua Viladrau. Pren de què? De ron. Poso ron i llavors. I com l'aigua també deu anar a la font del poble a omplir la garrafa, vostè, tieta. És la típica caparadora, amb un munt de gots de xocolata, 20 tires de coca de sucre, també les deu robar totes. Te diré una cosa. Jo, des d'aquí, a la ràdio pública, el que vull dir a tothom que ens estigui escoltant és que ho facin. A tothom, eh? Que caparin, que ho robin tot el que és gratis a la festa major. No, escolta, és que l'Ajuntament te cobra puntualment les escombraries? Sí, home. No t'arriba l'impost de l'IBI? Sí, que arriba, sí. L'impost de circulació? Aquest a vostè no crec que li arribi, però bé. No, li arriba per circular ella. És perquè és un vehículo pesado. És pels problemes de circulació, que tinc a la casa. Aquest sí.
Però jo és que m'ho cobro tot, sí, no, clar, ja. Agafant tot el que seria coca sí, per la festa major. No, justament coca, que deu ser el que més li convé a vostè, tieta, que va directament allà. Perdoneu, me cridàveu... La paraula màgica. No, era l'altra. No, m'he sentit interpel·lat, no. Heu activat la NIF a senyal. No. Sí, heu dit la paraula clau. Sí, bueno, sí, però no. Pues, no, perdoneu, però ara no puc, eh? Ara no puc. Per què? No sé què... Bueno, què volia la tieta aquesta? No, era un altre si tipus de coca. Cosa, no. És que no. vaig molt de cul, cazón líquid. Era una altra cosa. No m'agrada aquest noi. Com que vas de cul? Per què? Què passa, aviam? Joder, que les coses no se fan així, coño. Què passa? Que a mi m'agrada treballar en previsió. Jo sóc un entrepreneur serio, ¿vale? Sí. Però que estem parlant de festes majors. No, és que un dels punts forts, sí, tu ho he dit sempre, a la nostra web de Missió Valores, Missió, sí, tenim allà puntos fuertes de, sí, la gestió de Carles Nifa. Vai, Carles Nifa, amb, sí, més de 16 anys d'experiència, de tot el menudeo, sí, és treballar amb un sistema de planificació just in time per, sí, poder donar cobertura, no, a les demandes dels nostres clients més exigents. No et dic que no, però... I jo d'un dia per l'altre no puc reaccionar a la festa major. Sí. Ara hi ha festa major, jo què foto? Que sí, Carles, però... Una... No, què foto, Cadolic? Però què coi... perdona, què coi ens estàs dient ara? Vull dir, què m'estàs explicant? Home, però que han aprovat ara allò de la festiqui major, que a mi, sí, m'assembla bé, si és una, és una línia de negoci en auge totalment. Sí, però doncs no et queixis. Bé, jo ja contava que no se feien aquest any. I què passa? M'entens el que t'he dit? Sí, sí. Jo tinc uns proveïdors, tinc una estratègia comercial, m'entens? Sí, i ara posa tu a buscar producte ecològic i de proximitat, perquè a Carles Nifa, ja us ho dic moltes vegades, treballem, sí, en producte de proximitat. Sempre. Busca també comercials, vale? Perquè els tinc tots d'ERTO. Vale? Busca partnerships, sinergies a totes les comarques de Catalunya per satisfer la demanda de Matuja. Carai. I el que no és Matuja, que hi haurà per la festa és major. La gent, hi ha gent que aprofita per la festa major. I quan no és festa major. I el NIF avui jo crec que també ha arribat una mica puesto ja aquí al programa. Pot ser, però que escolta... No, que, però què dius, tio? Casa del Herrero, cuchillo de palo. Perquè escolta una cosa, Carles, quin seria el vostre acte de la festa, bueno, preferit a tu tots, no entenc? Tots els que puguis anar allà a moure el tema. Jo vaig a treballar a la festa major, tio. Ah, tu vas a treballar, val. Home, clar, tete, però joder, d'un dia per l'altre no pots fer això. Truca a Galícia, sí, truca a Colòmbia, truca a Marruecos, truca a... Això no arriba, això triga. No arribo. La factura de mòbil deu ser, tantes trucades internacionals. Truca a comercials de confiança, a la zona de Berguedà, a la zona d'Olot, a la zona de Girona... És que no... No dones l'abast. Jo crec que els comercials... Bueno, me'n vaig, adéu. No, ànims. No, me'n vaig, clar que me'n vaig. Jo crec que els comercials de Carles Nifa es mouen molt per un dels meus actes preferits de la festa major, que és la disco mòbil amb el dolentíssim DJ del poble. De festa major veritablement important, perquè és on es veu si l'Ajuntament té pasta, té calés o no, sí, és el Castelldefels. Oh. És veritat. És veritat, no? És veritat. Ai, tal, l'altre. Hola. Hola. Estic content. Molt bé, felicitats. Perquè per les festes majors m'agrada molt. A mi m'agrada la tòmbola que te puede tombolar. La tòmbola que te puede tombolar, sí. M'agrada molt, home, sí. Home, Xus, ara que hi penso, ets bastant el perfil de persona que va a la tòmbola i es deixa bastants calés. Bueno, pues no te diré que no, perquè tot l'any estalvio per la tòmbola que te puede tombolar, perquè, clar, és l'únic lloc del món, sí, que em van deixar agafar una escopeta. És veritat. Que te puede escopetar. Home. I estic allà... aparta, bandillo. Aparta, sí. Perillosíssim, sí. Molt. Vamos, sí, yo donde pongo el ojo pongo la mala, ¿eh? Ja, però escolta, és una... T'ho dic en sèrio, soc el rei de los balines. Sí, però aquesta escopeta és una escopeta per disparar la tòmbola i no sé si està fins i tot lligada, no? A més, està a la taula, sí, aquella. Sí, ja no sé, caloses, però imagina't que mentre tu estàs disparant las bolitas de la feria con la escopeta de los balines, pasa un malhechor para allá. Sí. ¡Oh, Dios mío! ¡Ese malhechor le va a la bomba! ¡Y este es todo lleno de niños! ¡Y los niños no se pueden morir! ¡No hay tiempo para llamar refuerzos! Sí, ¡a la voz que tienes café! ¡Tienes que actuar! Actuar y, claro, ¡oh, qué casualidad! ¡Tengo la escopeta en mis manos! Sí, ¡y la voz le puc disparar y evitar una masacre en la fiesta de la fiesta mayor! Però si tenen totes aquestes escopetes, tenen el punt de mirator perquè fallis. Estan trucadíssimes. ¡Uy, cochinas! Mamá, sembla que baixes de l'Orde. Un bon helper i patrullador urbano copió, vale, que és expert armamentístico, que tinc tots els números del Jara i Sedal i de l'arma que te poden matar. Home, sí. I ja sabem calcular perfectament la desviació del canyó de les escopetes. Llavors mesurem la velocitat de l'aire, calculamos la força centrífuga de les bales, corregimos posició, si no miramos por la mirilla i patapam, damos en el blanco. Sí, molt bé. Per què? Per aconseguir el peluche que te puede peluchar. Home. Mandela. Hola, Mandela, quin peluche vols? Jo? Clar, quan anem a la fieria...
tú me dirás, voy a aquel peluche, su hechicero, consíguemelo, consíguemelo. ¿Anireu junts? Y yo faré, piñao, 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 y te aconseguiré el peluche, y tú me abrazarás, y yo notaré las teves tetas. Va, Xus, deixa'm tranquil·la, que ara feia uns dies que no venies i estava molt relaxadeta, tio. No, ai, Mandela, no puedo conquistar tu amor encara, no? No, encara no, ni a mi amb peluches no em compres. Un altre tema, nois, que hem sabut avui és que fa una estoneta que després de rebre queixes de les... Després de rebre queixes de les associacions de famílies d'alumnes, el Departament de Salut deixarà a les escoles i als instituts fer festes de final de curs. Què dius ara? Home, ostres, quina il·lusió. I també, sobretot d'un, no?, que ets pare. I també permetrà als nanos fer-se la foto de grup sense mascareta. Important. Home, això està molt bé, això està molt bé, perquè si no, d'aquí uns anys, quan la vegin, no sabran qui són. Bueno, d'aquí uns anys. Ja costa reconèixer't. A mi, jo, a les fotos, sense fer molt de zoom, em costa reconèixer les meves filles, perquè els nens petits s'assemblen molt tots. A la que tinguin el cabell una mica igual, i són tots iguals. Bé, que sàpigues que les festes escolars aquestes que dius no estaran permesos als àpats, eh? Només una mica de pica-pica exterior. Pica-pica, només. Quina bajona. Amb estris individuals. Perfecte, perdona, pots veure? Ara, de tot, feu una mica de brainstorming i pensem una mica... Vale, fem una proposta de pica-pica, va. Fem una mica un pica-pica especial i màgic de final de curs, de fet, de final de curs. Com seria? Bueno, jo agafaria entrepanet de nocilla i entrepanet de Nutella i faríem... Els arrangem un contra l'altre i fem duo de nocilla amb Nutella. No. Mesclar nocilla i Nutella és passar-se la ratlla, Ferran. No es pot fer. Igual m'he passat, en veritat. Però llavors podem agafar els ganchitos, les olives i els entrepanets, que no ho he dit, que han de ser triangulars de nocilla. Triangulars. Molt important. Ho posem tot en un plat, i li tirem per sobre els músculs en els cabells. I voilà. Pica-pica... És la màgia. Pica-pica infantil maridat amb escabeig. És una porcada. És una porcada. No s'agrada res. Bueno, en fi, per cert, que el Departament de Salut també ha desaconsellat que les festes de final de curs s'hi pugui ballar, eh? O sigui, res de ball. No, res de ball. Perdona, Mandela. No, Xus. Sense baile de graduación. Jopetas, però si lo millor del fin de cursos és el dia del baile de graduación. Ja ho sé, Que te puede bailar. Que te puede graduar. Jopetas, Mandela, que jo volia anar a casa teva a recollir-te. A mi? En el Cadillac del 68. Bueno, no, que no tinga carnet, pues anirien a l'autobús 68. Que romàntic. I li diria al teu pare... Calla, coxines, que estic parlant amb la Mandela. Li diria al teu pare... Hola, senyor Mandelo, tinc bones intenciones con su hija. Intentaré que no me surti pipi blanc. Sobretot digue-li això. I el senyor Mandelo me dirà... Vale, eres un agente de la ley, puedes casarte con mi hija. I llavors tu baixaràs les escales i jo diré... Dios mío, estas preciosas Mandelas, vámonos al baile a beber ponches y a bailar. Y hacernos nuestro primer beso debajo de la luz de la discoteca, del baile. De la luz de la luna. Però a veure, Xus, puc dir-te una cosa? Has vist moltes pel·lis americanes, tu, però moltíssimes. Que hi ha pel·lis que no siguin americanes. Sí. Bueno, va, escolta, deixem ser feliç el justiciero, Candela. A més, m'està dient l'Enric, ara mateix per línia interna, que tenim al telèfon el pare d'una criatura que ha trucat repetidament, no sé quants cops aquí el programa. El telèfon d'al·ludit, suposo. Sí, segurament. Al final, per insistent, doncs li hem dit que sí, que li donarem veu. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Em dic Robert. Què tal? Hola, Robert. Hola, Robert, sí. Soc el pare de l'Ot, de P3A, del Nil, de P4B, de la Lea, de primer C, del Roc, de quart A, i de la Nefertiti, de 6B, eh? Nefertiti. De l'escola Miquel Martí Pol de Barcelona. Bueno. Quants fills que té. Bueno, ja m'he perdut. No, però fa gràcia perquè Ot, Nil, Lea, Roc, tots... I de cop Nefertiti trenca molt, no, Robert? És que el primer Nefertiti vam dir, hòstia, ens agrada Nefertiti, però després és molt complicat per la nena, li va costar... Bueno, fins ara fa 6B, fins l'any passat no va aprendre a escriure el seu nom. I segurament deveu escurçar el nom i li dieu Titi, no? O Nefer, o alguna cosa. Nefer, li diem Nefer. Nefer, molt bé. Escolta'm, amb tants noms de fills, no sé ni com es deia vostè, Robert, pot ser? Robert, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Sóc el pare de l'Ot. No, va, ja està. Ah, vale. Val. Vostè truca, suposo, perquè és un d'aquests familiars que dèiem que s'han queixat a les escoles i han aconseguit fer les festes de final de curs, veritat? No, tot el contrari. Ah, no? No, jo truco un nom de la amb dos P's. Amb dues P's. Associació de Mares i Pares Putejats d'Alumnes. Ah, i nosaltres, perdona, ningú ens ha demanat opinió d'aquest tema de les festes escolars. Yeah. Si una cosa bona tenia la pandèmia era estalviar-nos la merda d'haver d'anar a la festa de final de curs dels nanos. Clar, jo no en tinc un, no, en tinc cinc. Sí. L'Ot, el Nil, la Lea, el Roc i la Nefertiti. La Nefertiti, sí, però bueno, Robert o Bobby, et puc dir Bobby? Digue'm com vulguis, m'és igual. Vale, Bobby, escolta'm, els fills, quan els tens, doncs ja acceptes que, hòstia, si ha d'estar
pel bo i pel dolent. Vull dir, ah, les verdes home. I les madures, Bobby. Sí. Doncs a veure quan arriba la part del bo, que ja fa uns anys, que fa un... Mira, fa una hora he rebut un meu, que us el puc llegir ara de l'escola. Endavant. Vinga, diu, vinga. Així en majúscules, en vermell. Famílies, quina alegria! Veus que bé? Estem convidades a la gran festa de fi de curs 2021! Que dius, alegria, la mare que et va arribar a parir, saps? Per favor, Vinga, Robert, va. Tinc l'Ot i el Nil dimarts 15, la Lea dimecres 16, el Roc dijous 17 i la Nefertiti el dia 18. No sé, mateu-me, no? No cal. Però també es deu poder negar a anar-hi, no? Clar, no hi vagi i ja està. Clar, clar. No pots, perquè després vas al parc i tots els pares que hi han allà diran... Allà va el pare de l'Ot, el Nil, el Roc i la Nefertiti, que no van a la festa de final de curs. El què diran, Robert? Home, això a les escoles és el pitjor que hi ha, de veritat. Sí. A veure si ens confinen o algú puja a la R aquella i ens confinen. No, ens mugui aquest mal. Sí. No. Vale, Robert, gràcies per trucar. Un petó des d'aquí, a l'Ot, a l'Unil, a l'Ero, aquí a sí, i a la Nefertiti. Sí, adéu, Robert, adéu. Adéu. Adéu, calli. Va. Doncs és divendres 4 de juny. Ernest, de què no se n'ha parlat prou avui? Home, jo crec que en general no s'està parlant prou d'una cosa que canviarà radicalment la vida dels espanyols i que passarà aquest mes d'agost. Què vols dir? La llum, no? Que serà tan cara que no podrem posar l'aire condicionat i que morirem tots de lipotímies... Això podria ser, però jo estic parlant d'una cosa molt més important, la cosa que demostra que ets una persona espanyola. Doncs parlar malament l'anglès. Anava a dir-ho, parlar malament l'anglès. Això està bé. Aviam. Quan algú vol demostrar que ets espanyol, espanyola, què et diu, Canela? Diu, en tu DNI què pone? Això. No, i tu, Joel, i llavors què fas tu? Li rebento la boca? No, ara, què dius ara? No, és broma, home, és broma. Si tu ets un tros de pa, digues, no em quadra gens, home. Ja ho sé, si en el fons jo sóc un bon espanyol, doncs obres la cartera i mires què pone i efectivament posa que sóc espanyol. D'acord. Doncs a partir de l'agost que sàpigues que ja no hauràs d'obrir la cartera, Joel. Ah, no? Finalment han aconseguit que ens fotem el DNI pel cul? O sigui, podrem obrir-nos el cul i ensenyar el DNI? Ernest, m'estàs dient això? Que complicat, no? No, el que haurem de fer, això és curiós, haurem d'obrir el mòbil perquè el nou DNI serà 4.0. Què? Toma! Aviam. Hola. Sí. Què passa? És que ens estàvem creixent. No, és que això és un temazo sense pal·liatius. Home. Però, Ernest, sí. Jo, sincerament, ara m'he d'obrir i dir-te... Jo no sé què vol dir 4.0. O sigui, jo vaig quedar al 2.0 i a partir d'aquí jo ja m'he perdut. Mira, ara ha passat allò que estaven tots esperant que algú preguntés, perquè jo estava igual que tu, però no em feia vergonya preguntar-ho, veus? Vale. Ernest, què? No, és que jo també m'he desconcentrat perquè estava aplaudint l'himne d'Espanya a Catalunya Ràdio. No, el que vol dir 4.0 vol dir que tindràs el DNI en una aplicació de mòbil. No caldrà que el portis físicament a la cartera, tot i que també tindràs el teu exemplar físic que portarà incorporat, atenció... Aviam. Un microchip. Correcte! Home! Ho sabia. Bravo! Carai, tu, quantes coses, no? Estem aprenent. És espectacular. Microxip. Un microxip. Jo crec que l'Ernest només ha posat... està parlant d'aquesta notícia per posar aquest himne d'Espanya Maquinero en antena. Home, Ernest. No et negaré que em sembla un autèntic temazo, Candela, però no. També he fet una mica de periodisme, companys. Molt bé. Perquè veieu que no tothom està a favor del DNI 4.0. He parlat amb una persona que hi està molt i molt en contra i aquestes han estat les seves declaracions. M'ho dius, això va... Que van a meter DNI en el mòbil? Res, el sacrosat document nacional d'identitat ha sucumbido també a la plaga tecnològica que tot la infecta i tot se lo carga, la màxima pressió burocràtica de l'espanyolitat convertida en un jueguecito per mòbil? De veritat? Mòbil. Que pena, cojones. Espero que quan governe la Pascal lo quite y volvamos al DNI de antes, de esa que era grande y no estaba ni plastificado, que lo tenías que guardar como lo que era, un tesoro español, sí. Y protegerlo con tu vida, ¿no? Y tal. Con lo bonito que era poder parar a la gente por la calle y decirle, a ver, documentación, ese momento, ¿no? Y a partir de ahí pues empezaba el bonito ritual de la persona teniendo dificultades para sacar documentos de la cartera debido al tembleque que provoca la autoridad militar de una gente de la Benemérita, ¿no? Y después venía la litúrgica
cirugía bonita de la comprobación del susodicho documento, ¿vale? Apartado de la persona mediante la tradicional llamada a la central, mientras el sujeto intervenido te mira con cara de pánico. Sí, eso lo disfrutábamos toda la gente muchísimo, sí. Y eso se va a perder también por culpa de la tecnología, como se ha perdido antes por tanta otra cosa bonita de antes, como por ejemplo las postales, ¿no? Home, y tal, las postales. Ya nadie manda postales bonitas, recuerdos de Peñíscola, eso ya no se hace. Ya fa estona que no parlem. La masturbación, la masturbación con la foto. Antes te miraba una foto de la Lujita Díaz o de la Sara Montiel, y ¿qué hacía? Pues dejaba volar la imaginación. Sí, home. Eso es verdad. Ahora mismo, pues tú te metes en internet y pones española teta grande cantando cara al sol, y te sale un vídeo de una española con teta grande cantando cara al sol. Eso mata toda la magia, ¿no? Pues lo mismo con el documento nacional de identidad. Al final la tecnología, pues se lo carga todo. Ahora veig el tío. Y te digo una cosa, chaval. Sí. Que paren el mundo que yo me bajo. Suerte que estoy a punto de jubilar, porque yo no quiero pasar por eso. Siempre se está a punto de jubilar. Yo no quiero pasar por parar un presunto delincuente por la calle y pedirle la documentación y que se ponga a mirar el móvil. El móvil, móvil. ¿Eh? Falta de respeto. Y otra cosa, en mi Alcatel, que tengo de los botones grandes para gente que no ve bien, eso me va a funcionar. Sí. Le tendré que preguntar a mi nieto y tragarme el orgullo, porque le retiré la palabra cuando me enteré que se había hecho maricón. Bueno, va, talla això, ja, sisplau. Bueno, no passa nada. Sí. És que teníem la versió editada i hem tirat l'extended. Hauríem d'haver posat a dos de velocitat. Està molt bé. Estic d'acord amb el que ha dit de la masturbació, però bueno, ja ho parlarem un altre. Sí, això ja és un altre tema. Bé, doncs... S'ha perdut la màgia de la imaginació. Sí, en tots els sentits. Bé, doncs... Escolta, si el teniente està en contra... Vostè també opina, tieta? Jo diré que si el teniente està en contra del DNI, benvingut sigui el DNI 4.0. I ara el que estaria bé és canviar de tema. Gol en les gaunes! Ai, gol en les gaunes i tarugo del dia a l'APM, Ernest. Efectivament. Ah, sí? Quin dia t'he fallat? Algunes vegades. Algunes vegades. Avui, atenció, perquè el títol de Tarugo, o més ben dit, el mallot groc de Tarugo, li entreguem a l'expresident del Futbol Club Barcelona, Josep Maria Bartomeu, que s'ha trencat la clavícula anant en bicicleta. Què dius? S'ha matat Barto! El que ha dit, queda millor en aquest cas. Molt bona tarda i molt ben tornat a l'APM, president, expresident Bartomeu. No em plodiu. Ben tornat, no, Ernestina. Per què? No, perquè només us recordeu de mi per la desgràcia. És que tots són desgràcies quan... Sí, però no evitatge, dies. El dia que em detenen els Mossos Quadra, aquest sí que em parleu amb mi. Va fer un especial d'honor aquell dia. El dia que em trenco la vícula, també parleu amb mi. Ara, el dia del meu aniversari, per cantar-me el ple Años Feliz, no me va trucar ningú. És graciós, vostè. No me'n recordava el que costava d'entendre'l, perdoni, Bartomeu. Sí, però, escolti, Bartomeu, tampoc l'hem trucat amb tots els escàndols que han anat destapant els auditors del Barça de la seva gestió. No, que si vol comencem parlant d'això, Bueno, és que també, si m'he de trucar cada dia que surt un càndol nou, sortiré més per Catarràdio que la Pilarola per TV3. Sí, sí. President, que el veig amb el braç aquí en Cabestrell. En Vestrell? Tinc el braç en Recabestrell. Com està? Com es troba? Aviam. Pues, home, la veritat que fa mal. Fa una mica de mal i també... El moment de trencar-t'ho no, però que després va sortir. Bueno, a mi en el moment de Carmel també me'n va fer una mica mal. Jo ara, pues, faig una mica de pena, no? Faig pena. Ja la feia una mica d'abans. Ara ja ho feia moltíssima, pobret. I tant. I com s'ho va fer? Com s'ho va fer? Com se va trencar? Molt bona pregunta. És una conversa de bar, eh? No, però està molt bé, està molt bé. Jo t'ho explico, Arandela. Anava amb la cicleta... Arandela, li ha dit Arandela. Sí, m'ha dit Arandela. Arandela Fires. Anava amb la cicleta per la retera a les aigües de Barcelona i vaig caure de la cicleta, de cop, un... Ui! Vaig caure de la cicleta i res, vícula trencada i porto el braç en Ricard Ostrell, ara mateix. En Ricard Ostrell. Sí, se m'ha quedat el braç. Aviam, senyor Bartomeu, jo tampoc és que sigui Marco Pantani, vull dir, li he de dir. També, qui ha escrit el guió hauria de saber que Marco Pantani està mort. Però jo a vostè me l'imagino zero anant en bici. Ah, sí? O què? És molt ciclista, vostè, o no? M'he fet molt... Jo també hi vaig molt, president. Tu també hi vas molt? Doncs un dia te faré un pique. Ara no, perquè ara... Ara no pots. Ara vaig donant voltes amb la cicleta. Podria anar amb una sola mà. Però me costa més. Però no, vaig amb una Montanaic, amb una... Bueno, el que es coneix com una BT. Que se coneix. BTT. Una BTT. El que he dit, una BT. I molt bé, és una pena, perquè ara m'he fet mal just ara, que quan millor estava físicament. Això sempre passa. Doncs a mi m'ha passat. Sí, sí. Però una cosa, fa molt que s'entrena, perquè he comentat que s'està entrenant. Mira, fa, exactament, des de l'endemà de passar la nit a l'emissaria dels Mossos Quadra. Sí. Ah, sí? L'endemà... Aquell dia va fer el canvi de xip, Quan vaig sortir, vaig anar directe al Catlón a comprar una bicicleta i vaig començar a agafar la bicicleta i des de llavors busco rutes alternatives per escapar dels Mossos Quadra, per si em tornen a detenir. Què bandido!
La meva millor marca és de la porta de casa meva al Dividendo, 5 minuts. Hòstia, 5 minuts? 5 minuts. Després, quan arribo allà, em començo a ficar per camins estrets i és impossible seguir-me rastre. Sóc com el Rambo al Vietnam. Però sí, o com el Brito i el Picatoste, també una mica. Però a Mulleres, cicleta i per la carretera Aigües, en comptes del Vietnam. A Barcelona és possible anar a algun lloc amb bicicleta fora de la carretera de les Aigües? Perquè tinc la sensació que tothom va allà, no? Pots anar per tots els carrers de la ciutat. Exacte. Ara gràcies a l'alcaldessa Colau. Escolti, Bartomeu, recuperis aviat, vale? I ara li faré la típica broma, que segur que no li han fet, vale? Que és que bueno, ja li podien haver immobilitzat abans el braç, concretament quan era president del Barça, potser no hauria pogut signar segons quines operacions. Clar, quina gràcia. O fet alguna triquiñuela amb les comissions, presumptament. Que punyeteros ha estat dient el resumptament al final, eh? Sí, perquè ja vaig aprenent jo de dret penal. Perquè no te lleva a los tribunales. Ho inhabilita tot. Escolteu una cosa, que com tinc el braç Enric Arostrell, i és que tinc pipi i amb una mano no puc. No sé si me podeu ajudar, perquè no... Ajudar què? No, jo president, només m'agrada tocar-li els ous, però en sentit metafòric. Vull dir, el que no faré jo és aguantar-li la cigala ara. No, perquè havia dit que té pipi. Va. Joel, jo diria, tu fumes? Això és com aguantar un cigarro al final. Vull dir que... Va, per favor. Faci el favor. Pixis a sobre i ja està. Sí, clar. Sí, home. Vine, que li obro la porta, va. Sí. Va, me'n vaig corrent a veure quan trigo fent running fins la ratera Aigües. Vinga, a veure quan va, que el cronometro. Tranquil·lament ara a baixar les aigües, les aigües. Però vamos a ahogar! Ahogar, sí. Ara és el moment d'ofegar-nos tots de l'emoció de sentir el comentari optimista del Joel Díaz. Bon dia, Catalunya. El comentari optimista de Joel Díaz. Bon dia. Avui és un gran dia, amics i amigues. Un dia històric, m'atreviria a dir, en la història de les lluites obreres pels drets dels treballadors. I jo, com a treballador, no podria estar més content, la veritat, perquè resulta que l'Audiència Nacional, agafeu-vos fort, ha dictaminat que anar al lavabo de la feina no es pot comptabilitzar com a pausa. En efecte, amigues i amics, ho heu sentit bé, teniu dret a anar al lavabo i el teniu perquè, ojo, l'Audiència Nacional considera que sou persones. I com a persones tenim dret a anar al lavabo sense que l'empresa ens descompti el temps que hi estem. Es veu que hi havia una empresa, Extel Contact Center, que ja té nom d'empresa de merda, que registrava els moments en què els seus treballadors empleats estaven al lavabo i després els ho feia recuperar o bé els hi descomptava aquest temps perdut del salari. En paraules textuals del dictamen, negar el dret a anar al lavabo vulnera la dignitat del treballador, que no és altra cosa que el dret que té a ser tractat com una persona en tot moment. Bueno, tu, quina alegria. És una gran notícia, sens dubte, però per una altra banda, ja sabeu que jo mai estic content del tot, us he de reconèixer que hem perdut l'oportunitat, com a treballadors, de dur a terme una de les protestes més divertides, diria jo, de tota la història dels moviments socials. Vale? Imagineu-vos per un moment que la sentència de l'Audiència Nacional hagués estat contra, o sigui, la contrària a la que ha estat, vale? I llavors que haguessin dit, no, els treballadors no tenen dret a anar al lavabo. Llavors, ara imagineu-vos tots els treballadors i treballadores units per la indignació i la ràbia, decidits i decidides a no deixar passar aquesta humiliació. I llavors imagineu-vos per fi tots i totes, els centenars i centenars de milers de treballadors del país posant-se d'acord en un dia i una hora i arribat el moment, tots a la vegada, a baixar-nos els pantalons, les calcetes i calçotets i pixar-nos i cagar-nos al nostre propi lloc de feina. A la taula de l'oficina, a la recepció de l'hotel, a la caixa del supermercat, a la barra del bar o a la cadena de muntatge, tots pixant i cagant a la vegada al vell mig del nostre lloc de feina davant l'aterrada i atònita mirada dels patrons, que de ben segur haguessin tardat poquíssim a acceptar el nostre dret a poder anar al lavabo. Carai. Així que gràcies a l'Audiència Nacional no ha fet falta, però no em digueu que no hagués estat com a mínim divertit. Sí, molt, és veritat. Una bona imatge que ens ha regalat Joel Díaz. Doncs sabent això, escolta, aprofitem i anem a fer un pic. Jo avui només arribar aquí a la ràdio i anar a cagar. Veus que bé? Sí? Bueno. El turisme més estripat i sense sortir de casa, el Candela Advisor. Cara, Candela, sí. És divendres, i els divendres és el dia que fem turisme amb la Candela Figueres, que ens porta a algun lloc, a través dels comentaris estripats de les xarxes. Avui on anem, Candela? A una pizzeria. Us porto a sopar amb una pizzeria. Mira. Sí, ara que ja es pot sortir a sopar, i doncs anem a sopar. Sí. En concret, a la pizzeria Vent del Mar de Calella de Palafrugell. Que és maca,
aquella zona, eh? Preciosa, preciosa. Aquelles barroquetes, aquells xipironets. Segur que se'n deu anar sempre a la cantada de Vaneres, vostè, tieta. Doncs pues mira, no. No. Escolta'm, és com molt concret el lloc on anem. S'ha quedat amb mi. El lloc on anem avui al sí, Candelat sí. Baixo. No havíem anat a un lloc tan concret mai, em sembla. Bueno, la setmana passada, però no vas estar escoltant el programa, que no hi ha jugat. No, però us porto aquí per pura recomanació d'en sí, Paco Malibú. Qui és el Paco? El Paco Malibú. Paco Malibú. Paco. Sí. Pues el Paco Malibú ens va escriure la setmana passada per Twitter, però recordeu que la setmana passada us vaig parlar de la Casa Regional de Castilla-La Mancha, sí, Getafe, sí, no? Sí, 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 sí. I sobretot el que ens importava d'aquí eren les respostes que oferia el propietari d'aquest local. Okay. Doncs el Paco va sentir la secció i va dir: mireu vosaltres la pizzeria Vent del Mar de Calella de Palafrugell, que també té tela les respostes del propietari. Sí? Aleshores, a veure, dels desitjos dels nostres estimats oients, són ordres per mi. Ben fet. Així que avui m'he anat aquí. Nota d'aquest local, 3.9 a Google. 3.9. 4 a TripAdvisor. Val. Per tant, bé. Sobre 5, eh? Recordem sí, que... sí, sí. Sobre... és important és el detall. És que la primera he pensat, hosti, vale. No, sobre 5. I ja us dic jo que no té un 5 pels petits problemillos que he detectat llegint els comentaris, i són aquests. Ai, vaja. Ai, que no seran petits. Problemillo 1, el temps d'espera. Ai, ai, ai. El client AQC68 sí? Escriu això. Bien. Tomadura de pelo, ui. Local sucio, ui. Altivos, ui. Tiempo de espera inaguantable, bueno. Cero recomendable. Verge santa. I aquí fa un apunt important: no soy de la competencia. Ui. Cosa que, no? aquest apunt et fa dubtar que sigui de la competència. Exacte. Però bueno, resposta del propietari, que és el que ens interessa. És recomendable quedarse calvo y así nadie te toma el pelo. Altivos somos, en eso tiene razón. Lo del local sucio es porque usted ve las cosas como es usted. Tiempo de... es que es zasca per frase, eh? Tiempo de espera es el primer signo de que, lo estamos haciendo bien. Todo el mundo sabe lo que pasa en lugares donde no hay espera. Básicamente está bien que están buits, ¿eh? Y por favor... Sí, sí. No nos recomiende, no queremos ser recomendados por un ente con nombre de esteroide o código cuántico sí, que se queda en 68, si ni siquiera alcanza para un 69. Ara, ai, tu! No accepta gairebé les crítiques. Fatal, fatal. Bueno, fatal. O va tan sobrat que li és igual tot. En tot cas, a favor. Jo d'entrada ja em posiciono a favor d'aquest senyor. També us diré que tenen moltíssima cua i molts dels comentaris era que estava bo, però que tenien una cua massa espectacular amb un temps d'espera molt llarga. És que l'estiu a la Costa Brava... Porta tàper. Problemillo número 2, que fa molta calor al local. I clar, si has d'esperar tant per una pizza, doncs al final t'acabes fonent. Vai. Ho comenta la Sònia del Río. Esperava el seu comentari, tieta, dient sí. si era germana de los del Río, però... O de la Paloma. Això t'ha punt de dir... Ah. Amb la Macarena. Ah, molt bé. Doncs pues haver-lo fet, home, és el millor acudit que ha fet en 2 anys i se l'ha guardat. És que he pensat, ara faràs això i, yeah. i em dirà que calli. No, aquest era bo. A mi m'hagués agradat, aquest. No, jo li hagués dit que calli, eh? Siguem sincers. Bueno, va. Anem al comentari. No diu, sé per què vinc encara. Fa molta calor al local i hi ha uns ventiladors de sostre que donen molt poc aire i amb la calor del forn de les pinzes et cous a dins. Clar, el cambrer, que serà el jefe, és un borde. Escolta, si tots són problemes, queda't a casa, si està un pa torrat. No, ja està. Aquesta secció va de detectar els problemes. Sí, sí, doncs, per això l'estem. Resposta del propietari. Ai. Más borde eres tú que te pones a hablar de pavadas porque cuando llegaste al local ya hacía este calor. Ah. En el local y en toda Europa. Digo, estoy seguro que los termómetros no se dispararon cuando te vieron. Hacía calor, entraste, lo aceptaste, comiste y opinaste. Pues sigue andando y búscate un abanico. Doncs mira, tota la raó. Tota la raó, sí. De moment no sabem quina és la pizza bona del local que... No, i no ho sabrem, ja t'ho... Ah, no ho he trobat. Problemilla número 3. Yeah. Els lavabos i les senyores embarassades. Signa la ressenya el Marc Borràs, que és la parella de la dona embarassada que volia anar al lavabo. Ai. Diu, molt lleig no deixar utilitzar el bany a una embarassada de 8 mesos. A la cuina sou igual de rancis, no us poso un 0 perquè no puc. Carai, tu. No es pot posar 0? No es pot posar 0. Bueno. És a dir, si tu vols opinar, mínim has de deixar una estrella. Molt injust. Molt injust. Molt. Resposta del propietari. Però, a mi em falta informació, però clar, no la deus tenir. Ara la tindràs amb la resposta del propietari. Diu, feo es preñar a una mujer y no tener un euro para hacer un café mientras tu señora va al baño. Bueno, escolta, hi ha moments que no... Bueno, però diu, les companyies no hacen rebajas para embarazadas. Nos lo cobran todo, jabón, luz y gel anti-COVID. Y
agrégale el salario de quien limpia. Y no, no es rancio, no lo somos. Somos de los que nos tampamos alegremente una birra mientras nuestra hermosa barrigona va cómodamente al baño. Bueno, gràcies. Estem a favor de que si utilitzem el lavabo d'un bar s'ha de ajeno. Fer una consumició mínima o no? Sí, però a vegades hi ha casos, sí, no. Embarassades, a vegades no, de la porta de la ràdio al cantó, que hi ha 2 metres, ja tenen pèrdues. Ja, ja, però, no. Però què hi va fer una senyora embarassada a veure, una pizzeria? Al lavabo, Joel. Volia fer servir el lavabo. Aquesta senyora va caminant pel carrer, li entra pipí i necessita entrar a un bany random i entra en aquest comerç. Entenc que el senyor aquest deu estar cansat de pagar 1 euro a cada bar que ha d'entrar la senyora embarassada en un trajecte que deu ser al final 50 euros en tota una tarda. Quan hagi de pagar els potitos i els boquers, ja veuràs. No l'haguessis deixat embarassada. No, sí, clar. És que amb aquesta frase ja s'ha acabat tot. Però també et dic una cosa. Vull dir, aquí el propietari del bar s'ha posat tonto abans que pogués entrar al lavabo. Per tant, potser la consumició l'hauria fet a la sortida, no? No, perquè generalment el que fas... jo vaig tan apretat que dic ja... Després de mare, després de mare. No, Ernest, jo entro i dic, posa'm un cafè que quan surti te'l pago i el faig, però vaig al lavabo, clar. Tu perquè vas molt ràpida, Candela, que el teu lavabo és una cosa també molt estranya, eh? És que tampoc hi entres mai la gent que s'hi està massa estona, si ja he dit sempre, si no hi ha complements. Joel, tu com ho veus, això? Què vols dir que si no hi ha complements? No, és que a mi me'ls ha explicat. No, ara no es pot explicar, Joel, els complements. Vale, que ha sortit el tema jabón, luz i gel anticovid, d'acord? Sí. El problemilla 4 són les mesures anticovid d'aquest local. És un comentari que signa el GMT 86. Carai, doncs... Diu, con la situación actual de COVID, no respetan para nada las distancias entre mesas y el personal de cocina no lleva la mascarilla obligatoria. Home, personal, tu. Mare de Déu. Home, això és greu quan tots... Hi va haver un repunt, Palafrugell. Sí, segurament era aquí. Oi. Resposta del propietari. Oh, y no me digas que te perdiste el momento en el que Pizzolo, que es el pizzer, sube la barra montando un pangolín. Es nuestro mejor ejercicio circense. Y por cierto, al día siguiente volviste a comer aquí. Todos sabemos que TripAdvisor es el muro de las lamentaciones y el lugar de los mitómanos aburridos. Lo esperamos de vuelta. Es lo que fan pizza de ratpenat aquí també, Però el tio és un crac. No, ho les deixen a totes. Problemilla número 5, la qualitat del producte, que per mi aquí seria el més greu. Almenys no li agrada a l'Isabel Fernández. Va, Isabel. Diu... Mal servicio y muy mala calidad del producto, no se recomienda. Respuesta del propietario. Sí. Si le digo la verdad, a mí nunca me gustaron las personas que se llaman Isabel. No es por nada, es solo que me dan una especie de yuyu. Pero nunca me quejé por eso. Me casé con una Catalina y ya está. Gracias. Es tan sobrat el tio que... Bé, en fi. I problema 6, i amb aquest acabem, és el tracte amb el client. El comentari és de l'Àlex i diu això. Pizzas bones, però el tracte amb el client no tant. Pel que llegeixo en els comentaris, l'amo no accepta cap tipus de crítica, que és el que deia l'Ernest. Suposo que les veritats fan mal. Resposta del propietari. Aviam. ¿Pero usted vino a comer o a que lo traten? Hay un circo a la entrada del pueblo por si quiere entretenimiento y tal. Carai. Diu, mírate a ti, mendigando trato. Carai. Escolta, jo, és que això d'anar a la costa i demanar una pizza, a la costa es demana un arròs. Sí, home. Un arròs, tieta, per sopar. I que pot demanar una pizza marinera, tieta. Sí, i tant. Escolta, fan molt bona pizza. El que treu fora és la pizza d'arròs. Fan molt bona... Sí, amb cap i pota per sobre. Fan molt bona pinta les pizzas, també t'ho dic. Però el que fa més bona pinta és l'Smart TV, que ens ha preparat. No hi ha publicitat. No, ja està la publicitat, ja no hi ha publicitat. Avui m'heu enganxat amb els pixats al ventre. A veure, Ernest, tens 5 minutets per explicar-nos cosetes de tele. Doncs mira, com que divendres us porto els 3 millors talls de la setmana i en el número 3 del pòdium hi trobem l'Òscar Fernández del Catalunya Migdia de Catalunya Ràdio inventant-se una nova patronal molt animal. Per una banda, en un acte a ESADE, s'han posicionat Foment del Cavall. Foment del Treball. Sí! És meravellós. Sí, sí, molt fàcil. Esteu d'acord que és el número 3, està bé? Sí, m'agrada. Depèn del 2 i el 1. Anem al número 2, l'Anna Rosa Quintana i la seva delicada pregunta al corresponsal de Telecinco que cobria la notícia, no sé si esteu al cas, de la dona que va tallar el penis al seu superior. Ai, ai. Importante... Bueno, digo, porque es, ¿le ha hecho un corte o le ha seccionado el pene? Bueno, hostia. Seccionado, Ana. O sea,
todo. ¡Ay, madre de Dios! Sí, sí, de hecho, él está hospitalizado. Gracias, Miquel. ¿Hubo algún caso que se pudo volver a injertar? No vaig ja, no m'ho sapigués res. Bueno, directament al morbo, a ell li era igual, diguem-ne, el tema de la violència amb el tipus de tall que hi havia allà. Si havia agressió sexual o no. La informació, el context, ella només volia saber si allò s'havia quedat enrolatge o només s'havia fet una petita fissura. A quins nervis, el número 1, quin és? El número 1, el millor dels millors. Un tall que no poden escoltar els més petits de la casa. Per tant, si teniu petits ara mateix a prop... Tapeu-vos les orelles, no? Que li tapin les orelles. Sí. La senyora que a la televisió de Castella i Lleijó... Ai, sí! El poema està nerviós. Sí. La senyora que a la televisió de Castella i Lleó llegia un poema a l'atzar d'un llibre de prosa gens adequat per l'horari protegit. Hay unos poemas que me han dedicado unos poetas. Ah, vale. Y si queréis le puedo leer. Lo he abierto por aquí. Pues ya está, pues por ahí. El primero, vamos. Y dice, para Sonsoles. Erectos y deseos mañaneros para Sonsoles, hembra deseada. ¿Eso qué es? Solo quisiera abrir tus provocativas piernas para acceder al húmedo tesoro de tu vulva. Y absorber tu clítoris. Ay, como un femenino y falo. Penetrar en tu vagina. Corta esto porque esto es muy verde. Quiero... Ahí, hurgar y lamer, succionar, funcionar. La íntima flora abierta y que florece en el pubis hasta la misma vida ansiosa, mi verga. Está nerviosa. Y luego, todavía mojado por la eyaculación, manosear lento tus senos como un pervertido mamar habido de los pezones mordisqueándolos y besarte con desesperación de macho amante hasta que tú misma vuelves a abrir tus piernas. Pues es momaco. Suan como un purquete. Es momaco. Pero es que lo ha abierto por ahí. Muy bien. Es un poco subido de tono. No. Pues us he de dir que la descripció està molt ben feta. A mi m'ha agradat molt. No m'ho han fet mai, això. No li han fet mai. Mai li han succionado con ávido d'allò. No. També et diré que em continua... És el quart cop que sento aquest tall i em continua flipant molt que ell no s'aturi en cap moment. Es posa un pèl... Hi ha paraules que no li surten dels nervis de dir... Merda. Hi ha un moment que diu... Merda. És que la poesia no la pots aturar més. No la pots aturar. Escolta, anem amb més talls, va. Per exemple... És que jo ja no puc continuar després d'això. No. L'augment del preu de la llum no ha afectat de la mateixa manera a tothom. De fet, hi ha gent, com ara sentireu, que l'energia... Li surt completament gratis. ¿Sí? Pues no le he notado porque nosotros no pagamos ni luz ni agua. No, ¿verdad? Ni gas, nada. Nada, todo enganchado. Gente que vive algo loco, que a mí si me entendéis, por no decirle delincuente. Delincuente. Home, en aquest cas sí, una mica delincuente. Hi ha molta gent que viu així, eh? Sí, sí. Ara tu ets el veí i el veus per la tele i dius, mira el listo. Sí, sí. No, si li veguéssiu la cara, això és ràdio... No cal. Va, seguim. I moltíssima atenció a la nova manera de comunicar molt més planera i transversal que mai del nou vicepresident de la Generalitat, Jordi Puigneró. Atenció amb el nou repte de país que s'ha marcat. Hem de ser un país equilibrat. Hem de ser un país, com dic sempre, que no sigui un país allò xupa-xup. Que no sigui un país allò xupa-xup. Que no és seriós. Un país amb un cap molt gros i un cos molt petit. Que no sigui un país allò xupa-xup. Cosa más tonta fue el xupa-xup y se hizo millonario. No sé. Hòstia, però per on van els trets ara aquí? Ara ja no anem a Ítaca, sinó que anem a intentar no ser un xupa-xup. No veig. Cap gros, cos petit... Cada cop anem a pitjor amb les comparacions, Jo prefereixo que tornin a parlar com abans. És més complicat. I acabem amb una exclusiva. Federico Jiménez Los Santos està de bon humor i fa acudits a E-Ràdio. A ver, Federico. Sí, sí, te oigo. No oigo nada. Esto es ya lo de... Sí, encarna. Encarna. No hay manera. No me escucha. Querido amigo, amigo de la noche. Encarna. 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 Encarna, que estoy aquí donde el casino. Sí, querido amigo, sí, en Torrelodones. ¡Me toca los cojones! Madre mía, cómo está la vida. Han emborratxo a fer ràdio. No, la comunicació no anava, i en lloc de dir hola, hi ha algú, em sents, deia Encarna. Ha estat tontíssim perdut, ha anat una mica... És humor també, ara, molt actual, això d'Encarna, es porta molt... Encarna! Marxem de cap de setmana, que vagi molt bé, família, adéu-siau a tots. Adéu. Encarna i jo. Encarna, sí. Ens trobem dilluns, que vagi molt bé, adéu-siau. I absorber tu clítoris.